El govern català ha fet pública aquest dimarts la llista de persones i institucions guardonades enguany amb la Creu de Sant Jordi. Pel que fa a les personalitats provinents de les nostres comarques, destaca l'atorgament d'aquesta distinció a l'escriptora vallenca Margarida Arizeta. El govern l'ha justificat per la qualitat de la seva obra literària i la seva trajectòria, reconeguda en prestigiosos guardons, com el Premi Víctor Català o el Sant Joan. També destaca que com a professora de la Universitat Rovira i Virgili ha contribuït molt significativament a l'estudi de la literatura catalana. El reconeixement a Arizeta suma al ja conegut de la Reial Societat Arqueològica Tarragonense, que també rebrà enguany aquesta Creu de Sant Jordi.